En nom del grup parlamentari de Convergència i Unió, té la paraula la il·lustre senyora Elena Ribera. Gràcies, senyora presidenta, honorable president. Intervinc per posicionar el grup de Convergència i Unió en el debat de pressupostos, en aquest debat sobre les propostes de resolució que se'ns presenten per la reactivació de la política econòmica del govern. En primer lloc, dir-les que no hem presentat propostes de resolució no per les coses que s'han vingut dient fins aquí, sinó per una cosa que ens sembla molt evident, i és bàsicament perquè el govern i el grup que dona suport al govern està posicionadíssim ja en el tema que vostès ens proposen, atès que fa poc es van presentar els pressupostos, i els pressupostos com a llei importantíssima, bàsica del govern de qualsevol país, marca quina és la posició política del grup que està en el govern i del grup que li dona suport. En aquests pressupostos van intentar quadrar i s'aconsegueix quadrar els números, i dic que es va intentar perquè no resulta fàcil amb la dificultat econòmica que tenim, amb l'endeutament que venim arrossegant, amb les exigències d'aconseguir els objectius de dèficit, amb la voluntat del govern de Convergència i Unió de practicar polítiques socials i de mantenir l'estàndard de qualitat dels serveis públics. Es va aconseguir, el Parlament va aprovar aquests pressupostos, i aquesta és la nostra posició i aquesta és la nostra fotografia respecte del debat que vostès ens estan demanant avui. Una segona qüestió que ens genera, si més no, interrogants a la vista de les propostes de resolució que vostès ens han presentat. Ens preocupa una mica veure, no entenem molt bé si aquestes propostes de resolució estan responent amb aquesta voluntat que els estem reclamant, per als quals estem sempre oberts al diàleg i al debat de tirar el país cap endavant, o responen al tacticisme o el que seria pitjor, a la ignorància. Per què ho dic? Doncs vaig a coses concretes, perquè acusacions o preguntes d'aquest calat necessiten coses concretes. I la vista de les propostes de resolucions, més del que hem escoltat aquí, hem vist. Iniciativa per Catalunya ens ha dit: malgrat que considerem cíniques les propostes del PP, les votarem a favor. I fan un pas més en alguna proposta de resolució. Fan seves les propostes del Partit Popular de Catalunya quan negociaven Convergència i Unió per donar suport a tirar cap endavant els pressupostos, i les incorporen en el seu programa sense cap tipus de problema. I després critiquen de cínics amb uns altres. El Partit Socialista, algunes propostes de resolució que ens agraden de veure per un altre costat i que segurament que votarem a favor, però en els que ens venen a dir que apretem a Madrid, apretem al govern de l'Estat perquè el govern de l'Estat ens pagui el que ens deu. Estem encantats que ens ho diguin i que es posicionin així ara. Llàstima que fa poc temps, quan estaven en la responsabilitat del govern a Catalunya i a Madrid, no s'haguessin posicionat amb aquesta fermesa, perquè no estaríem en aquest debat, seguríssimament. Respecte del Partit Popular, el Partit Popular que ara ens diu: es van a quedar sols, i voten o presenten una proposta conjunta en la que no se'ns passa ni a votació, per repetir el mateix debat que estem fent ara, i ens demanen que si ens quedem sols quan no ens la passen ni a l'assignatura, quan ens estan presentant propostes de resolució en els que demanen textualment que baixem els impostos i que incrementem la despesa. Felicitats, Partit Popular de Catalunya. No sé què els diran des de Madrid, però segur que no els feliciten. Aquestes propostes de resolució i aquest posicionament ens preocupen molt, perquè si no és tacticisme, és ignorància. No ens ho podem creure, que ignorin el que està passant i es parli del patiment de les persones. No ens ho podem creure. Per tant, estem una mica preocupats en aquest aspecte. El nostre posicionament respecte de les propostes de resolució que vostès han presentat: votarem que no, claríssimament i sense cap problema, a totes aquelles propostes de resolució que impliquen apartar-nos dels pressupostos que vam aprovar en aquesta cambra, que impliquen un increment de despesa d'uns recursos que no tenim. Per tant,
votarem en coherència a el que és la nostra línia i el nostre posicionament polític. No ens fa por perdre votacions, perquè està claríssim que el que ens importa és treure el país de la crisi profunda en la que vivim, perquè ens preocupa el que està passant aquí i perquè sabem que si continuem en aquesta línia donant suport a aquest govern valent, ens en podem sortir si vostès entren també en aquesta línia de dir afrontem els problemes i ens vam a posar positius i no vam a perdre el temps en debats que ens porten a no sabem a on, però el que no fan és ajudar en absolut a fer el que tenim que fer. Votarem que sí, i precisament per la mateixa coherència, a totes aquestes propostes de resolucions que també han presentat i que els agraïm, que van en aquesta línia, no tenim cap problema. Votarem que sí, al contrari, contents, van en la línia dels pressupostos, els departaments ho veuen perfectament possible, doncs cap endavant. I sobretot votarem que sí amb aquelles propostes, vinguin de qui vinguin, que fan un pas endavant en la defensa del que ens és propi, en la necessitat de sortir d'aquesta situació difícil en la que entre tots ens hem trobat i que volem des d'aquest govern i des d'aquest grup que dona suport al govern ajudar a sortir-ne-se'n. No estem sols, comptem amb tots els catalans, comptem amb la força de Catalunya per tirar-ho cap endavant. En aquest sentit, votarem que sí claríssimament i agraïm moltíssim la posició d'Esquerra Republicana donant reconeixement, apoyo al govern de Catalunya per reclamar a Madrid tot el que ens cal perquè puguem sortir d'aquesta situació, per l'apoyo que ens donen en els plantejaments, en el replantejament d'un nou model de finançament, en el pacte fiscal. Cap problema. Amb el Partit Socialista de Catalunya, el mateix. Votarem que sí a les seves propostes, aquestes propostes no benvingudes, benvingudes, de caiguda del cavall, de dir, ei, govern de Madrid, pagui a Catalunya el que li deu, el que nosaltres no vam saber pagar. Ho estan dient ara, perfecte. Nosaltres apoyarem aquí. Apoyarem també la proposta que fan respecte d'una calendarització del pacte fiscal. No diuen que vinguin al pacte fiscal, però és un primer pas i els ho agraïm. Quan estan posant una agenda en aquest Parlament perquè afronti el govern de la Generalitat amb el govern de l'Estat, la negociació oportuna, entenem que estan fent un viratge cap a la possibilitat de negociar amb Madrid i els ho agraïm, que quedi clar, els ho agraïm. A Iniciativa Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa, que no se m'ofengui ningú. També, respecte del seu posicionament, malgrat que hagin fet algunes coses estranyes en algunes propostes de resolució amb aquests pactes amb el PP, trobem que hi ha molt de positiu. Hi ha de positiu en el mateix reconeixement de la situació de Catalunya en què tenim que anar a explicar a Europa quines són les nostres dificultats provenents de la situació de dependència respecte d'un govern central, en el qual tenim que assolir uns objectius de dèficit propis més els que ens venen incorporats. En un moment en què tenim que arrossegar un deute que nosaltres no hem generat com a govern, sinó que ven d'èpoques passades i al que volem fer front perquè necessitem que els mercats ens facin confiança, perquè volem sortir de continuar treballant només a crèdit, sinó poder-ho fer a través dels nostres propis recursos, i això és el pacte fiscal al que vostè sembla que també donen suport i així s'ho tradueixen en les seves postures, en les propostes de resolució. Quan diuen govern de Catalunya vagi a explicar la seva posició allà on convingui, a Europa, a Madrid, els diem que sí, i tant, ja ho estem fent. I ho continuarem fent perquè és el nostre objectiu i és la nostra finalitat. Als demés grups, a Solidaritat per Catalunya, a Ciutadans, evidentment, gràcies en les propostes positives que ens ajuden a avançar. També els donarem recolzament. Veuen com no estem sols? Perquè no ens aïllem de ningú, els necessitem a tots. Els necessitem a tots. Tant de bo que aquest debat hagués servit per això. La nostra porta està oberta a que continuem avançant amb rigor, amb seriositat, amb responsabilitat, com està marcant aquest govern amb una línia de valentia, adoptant les postures i les posicions i les decisions que encara que no són fàcils, són necessàries. I en cap de les propostes de resolució que vostès ens han presentat han en cap moment qüestionat que la política d'ajustos fos necessària, sinó tot el contrari, perquè ens proposen un nou debat per parlar de la política d'ajustos. Doncs perfecte, si això suposa que han entrat en aquesta línia de comprensió, perfecte, ho continuarem veient, els continuem esperant en aquesta difícil tarea en la que no dubtem de que algun dia s'hi poden afegir i la nostra porta sempre estarà oberta
en aquest sentit, respecte de del canvi de posicionament que s'ha dit ara a última hora sobre la llei d'estabilitat a Madrid, només dir que a Madrid, igual que aquí, l'únic que defensem són els interessos de Catalunya i que tot ho fem per als interessos de Catalunya. Quan una llei podem incidir substancialment perquè canvi a favor dels interessos de Catalunya, a favor de que la gent de Catalunya pateixi menys, a favor de que Catalunya se'n pugui sortir amb els seus recursos, ho fem. I no se'ns cau cap anell per pactar amb ningú, com està vist que a vostès tampoc se'ls en cau cap, per pactar entre vostès i deixar-nos sols. Nosaltres, des del nostre grup, senyor president, govern de la Generalitat, només ens queda per dir una cosa. Ànims, vostès no estan sols, ens tenen al seu costat i intentarem fer-ho amb el mateix rigor i la mateixa responsabilitat que vostès. Moltes gràcies.